Què passarà amb les Tortugues Ninja? No sé si esteu gaire al cas, si sou fans de les Tortugues o no, però bé, les Tortugues Ninja actualment estan visquent un bon moment. Ja sabeu que tot va començar amb el còmic, molt underground, molt independent, després va saltar la sèrie de dibuixos animats i a partir de llavors ja la pel·lícula i una explosió amb les joguines i tot funciona a la mar de bé, després decau una mica el tema, torna a pujar i a partir de llavors s'ha mantingut bastant estable, però és que ara els productes que estem tinguent de Tortugues Ninja estan en un molt bon nivell. Ara i aquí el que podem gaudir de les Tortugues Ninja que sigui actual, tenim la sèrie de Paramount, o sigui la sèrie que podeu trobar a Sky Showtime, que és d'animació, que està basada en la pel·lícula Ninja Turtle Mayhem, que va funcionar relativament bé, i ara hi ha la sèrie de dibuixos que bé, està creant una nova base de fans de les Tortugues Ninja, com van fent cada cert temps amb diferents sèries d'animació, agafar el públic jove per atrapar-lo i ja treure-li tots els diners des de ben petit. Però és que a més el que tenim actualment, o teníem, és una sèrie de còmics, els còmics de IDW. Aquesta sèrie de còmics que té un nivell molt alt, que està funcionant molt i molt bé, que tots els fans de les Tortugues Ninja que tenim certa edat estem seguint, s'estava publicant aquí gràcies a ECC. I vet aquí el problema, que ECC, com tots deveu saber, tanca. Sí, aquesta editorial espanyola que tenia sobretot els drets de DC Comics, Batman, Superman, ja sabeu, no cal que us ho expliqui, i altres franquícies, doncs resulta que plega perquè la cosa ha anat malament i de moment l'únic que sabem és que Panini sí que ha comparat els drets de DC per publicar a través de Panini i després altres estan dient quina part del pastel que tenia ECC es van repartint. Però a les Tortugues Ninja de moment no en sabem absolutament res. El que hem de dir és que ECC va fer una feina bastant meritòria amb tot el que es tracta de Tortugues Ninja, perquè vam tenir la sèrie d'animació de 2012, que la van portar a la seva versió còmic, que era un còmic infantil, que ho van publicar en grapa, va estar bastant bé. També han publicat El Último Ronin, que són les dues últimes minissèries que han tingut també un gran èxit, sobretot als Estats Units. També van aprofitar, quan van comprar els drets, per publicar amb integrals tota la saga original dels còmics de les Tortugues Ninja, i el que teníem ara en marxa i que estava tirant força bé, que jo estava molt content, és la sèrie aquesta que us he comentat de IDW, que cada cert temps anaven traient uns petits volums que estaven molt bé, o sigui, el contingut era molt bo. L'únic problema és que sí que el preu cada número s'encaria moltíssim. Ja et donava alguna pista que alguna cosa estranya com a mínim estava passant. L'últim volum que s'ha tret ha sigut el volum número 21 i a partir d'aquí incògnites. No sabem absolutament res. Així doncs, què passarà amb aquest còmic? Hi ha diferents opcions. La primera és que no s'editi més. Com a mínim aquí a Espanya es deixi de publicar i s'hagi acabat i ens quedem una mica penjats perquè la sèrie actualment encara segueix als Estats Units, o sigui que quedaríem una mica penjats, però la sort que tenim és que com a mínim a Espanya, Catalunya, tenim un públic bastant fidel a les Tortugues Ninja, que per molt que vagi passant el temps, que es vagin fent grans, com és el meu cas, encara seguim col·leccionant coses de les Tortugues Ninja i ens interessa sobretot aquest còmic, perquè ja us dic, no puc generalitzar com anaven les vendes, però no era una sèrie que punxés. Com a mínim anava a funcionar. Una altra opció és que agafi els drets alguna editorial d'aquí. N'hi ha diverses, en tenim moltes. La primera que podem parlar és Panini. Panini estaria interessada realment amb Tortugues Ninja. No ho podem descartar perquè Panini, bé, és un paraigües bastant gros on hi poden cabir bastantes coses i que més o menys és una empresa que ens en podem enfiar, que és bastant regular, solvent i de més, i que li podria donar un tracte molt digne. El problema és que jo, la veritat, és més pressentiment que no pas que tingui proves, no acabo de veure que vulguin publicar Tortugues Ninja. Una possibilitat bastant real i que jo crec que tindria bastant sentit, però és una aposta arriscada, és Monstros. Monstros és una editorial que publica aquí a Espanya
còmics bastant peculiars, perquè està publicant còmics de Power Rangers, còmics de Godzilla, i ha publicat alguna coseta, crossovers amb Tortugues Ninja. O sigui que ja sap com funciona el tema, està molt especialitzada en aquestes IPs que la gent una mica més nostàlgica ens poden fer el pes, i s'ha de dir que les seves edicions són magnífiques, o sigui, cap problema. Tampoc és el preu més barat del mercat, és una editorial independent d'aquí, o sigui que per una part veig que ja té el target al qual es vol dirigir molt marcat, ja el coneix, però alhora comprar els drets de les Tortugues Ninja no és gens barat, o sigui que tindrien que fer, suposo que una inversió bastant important, i tindrien que tenir molt clar perquè si no es poden enganxar els dits i que peti absolutament tot. Una altra opció que jo la veig bastant factible, més que res perquè ja ha treballat amb aquesta franquícia, és Norma Editorial, perquè abans que agafés els drets ECC, Norma ja havia tingut els drets a les Tortugues Ninja, havia tingut sobretot això, la saga clàssica, els primers números en blanc i negre i de més, i havia fet edicions molt correctes, no espectaculars. Recordem aquell pack que em sembla que hi anaven 4 o 5 volums, que estava bé, que guai, però ha canviat bastant també Norma. Ara Norma jo crec que ha crescut bastant, ha tret branques per diferents camps, tant aposta per còmic europeu molt interessant com aposta per manga, i jo crec que el sector americà sí que toca alguna coseta, però no és un tronc elemental de la seva col·lecció, que jo crec que seria una manera d'imposar-se. A més, és un producte que és comercial, però alhora no és absolutament mainstream, o sigui que jo crec que Norma podria ser interessant que l'agafés, i jo crec que té bastantes possibilitats. I després, clar, no em vull tancar portes, poden ser milers d'editorials que hi ha per aquí que ho puguin tirar endavant la sèrie aquesta regular de les Tortugues Ninja. Tot i això no és fàcil, ja us dic, té un target molt marcat, cada volum el compra exactament la mateixa gent, i comprar els drets de Tortugues Ninja no és només comprar la sèrie regular, sinó que acabes publicant també això, minissèries, que algunes poden ser molt bones i que funcionin molt bé, però altres poden ser que no funcionin, els còmics que segur que es publicaran de la sèrie aquesta d'animació que us he comentat abans, que és nova, però no ho sé, no sé què acabarà passant, em faig preguntes, sé que tothom està preocupat, o estava preocupat més que res per DC, per Batman, Superman, Wonder Woman i de més, perquè se suposa que són els títols, les capçaleres més grans, però escoltin, jo em preocupo del meu, que és Tortugues Ninja, i em sap greu que es quedés a mitges aquesta col·lecció, i en cas que ho agafi una editorial també em preocupa molt com ho editaran, si respectaran el que ha fet ECC amb aquest format o faran una cosa diferent, no ho sé, perquè també ho podrien publicar en grapa si volguessin. A mi, la veritat, em va millor així en volums, però bé, veurem què acaba passant. No sé si tu també ets un dels afectats per la clausura d'ECC, però si és així i et preocupa algun títol en concret, deixeu-ho aquí als comentaris. M'estic plantejant portar algun convidat que domini encara més el tema per acabar de rematar-ho tot plegat, perquè em sembla que és un tema interessant, tot i que he de dir que molta gent ja ha tractat el tema de DC, sobretot, i no crec que pugui aportar res mega important. Però d'altres col·leccions que han quedat penjadetes sí que m'agradaria saber d'opinió d'experts, a veure cap a on es pot anar. Esto, porteu-vos bé i res, cowabunga!